Bona tarda. Això és... Aquí hi ha el comptador. Aquí està el truc, no? Això és graciós perquè quan era petit amb el meu germà li explicava les conclusions que treia sempre de les coses que aprenia i això el meu germà li deia que eren fòrums, però eren petits, I el dia que li vaig dir que venia aquí al TEDx, al Fòrum de Tarragona, al Fòrum de Plaça del Fòrum, em va dir, ostres Manel, sembla que tota la vida t'hagis preparat per venir avui aquí. Així que li volia agrair als organitzadors el fet d'haver-me convidat. El tema que us porto és un tema molt senzill. Vull dir, ara mentre estava escoltant els diferents ponents, és impossible no posar-se nerviós, a mesura que passa la tarda. Doncs pensava, dic jo, amb aquest tema, que aquest tema és un tema que és quasi bé del sentit comú. El que passa és que a mi el que em sembla és que amb el temps que porto vivint, tot el que és obvi és tan obvi que no li fem cas. O sigui, les obvietats realment ens passen desapercebudes i no els hi fem cas. I una persona molt gran, el meu pare, una vegada em va dir, mira Manel, a mi em sembla que una vida, quan nosaltres naixem ens expliquen 4 coses que podem invertir tota una vida en aprendre-les de veritat. Hi ha gent que passa tota una vida sense haver après allò que li van ensenyar de petit. Llavors aquesta idea a mi em bull pel cap i llavors avui us portava un tema que és una conclusió que he tret ara, vull dir, fa relativament poc, una mica en els últims temps. Jo treballo parlant, és a dir, bàsicament la parla és la meva eina, l'eina bàsica amb la que treballo. Quan jo això ho explico al meu poble o a casa meva, la gent no ho entén. De fet, jo crec que tampoc ho vaig entendre jo en un temps. El fet que es parli a la feina no és l'habitual, a la feina es treballa i parlar no és feina. Jo soc fill d'una família producte de l'era industrial on realment el cervell es va desconnectar de la mà i la feina consistia bàsicament en el que fas, no en el que parles i en el que penses, sinó en el que fas i en el temps que dediques a fer-ho. Però jo treballo amb la paraula, vull dir que bàsicament treballo amb els sistemes de valors, amb les creences, amb el que pensen, amb les idees i amb les il·lusions de la gent amb la que col·laboro, perquè aquesta gent després, amb aquestes il·lusions i amb aquestes idees, impulsen els projectes que estan sota la seva responsabilitat. Però més que amb la paraula, el que jo m'he donat compte últimament és que jo el que treballo bàsicament, la meva eina bàsica són les converses. Jo les converses les distingiria de parlar només, inclús les distingiria de la comunicació. Fa no gaire em van dir, anem a fer un pla de comunicació. Dic, quina cosa més avorrida un pla de comunicació, perquè cada vegada que penses en un pla de comunicació, què penses? Penses al newsletter, la intranet, i sempre penses en el mateix. Dic, en canvi, si penséssim en un pla de converses organitzatives, en què pensaríem exactament? No és molt més potent la conversa. La conversa implica d'una forma ineludible la relació entre dos i, a més, la transformació. La conversa té alguna cosa agradable, és alguna cosa positiu. Realment, conversar és difícil, perquè bàsicament no té cap sentit més que la pura conversa. És a dir, la conversa no busca mai res útil, tant en aquesta època d'utilitats, sinó que la conversa simplement té sentit per si mateixa. És una pèrdua de temps agradable, molt agradable, en què les persones realment experimenten sensacions positives i fins i tot es fan amigues, perquè tu converses amb els teus amics, vull dir, estableixes relacions emocionals positives. Quan pensava en aquest títol i a més amb aquesta conclusió, això realment és una suma dels darrers temps, perquè ja sé que tots sabem que quan es parla realment aprenem molt de l'altre i tot el tema de la col·laboració i de la cocreació de les idees, tot això ja és una cosa que ja ens hi maneguem d'una forma habitual. Però el que he descobert és que jo amb les meves converses jo aprenc de mi mateix. La conversa normalment que mantinc amb una persona és l'oportunitat que tinc de posar el meu pensament en paraules, les empaqueto i les llenço cap enfora, de tal manera que de vegades em sento parlar i dic, ostres, això és una bona idea, i ho apunto ràpidament, com si realment no ho hagués pensat mai. La conversa per mi, ara mateix, és un aparador on jo puc veure el meu pensament i al veure'l el transforma en coneixement. Per això comento el fet que les converses siguin realment, com ho diria, transformadores. Però amb algú que he parlat alguna vegada d'aquest tema, dic, escolta, no t'has donat compte que mentre parlem nosaltres som els nostres propis mestres, que ens expliquem coses que no sabíem, que les sabíem però que realment no les hem sabut fins que no les hem dit? Ell diu, això també es podria parlar quan parlem sols? Podríem fer-ho parlant sols, parlant sols podríem dins de coses i escoltar-les. Diuen que per pensar es necessita un cervell, però per conèixer se necessita 2, encara que els 2 siguin el mateix.
És a dir, tu has empaquetat el que saps, llançar-ho com fora i tornar-ho a sentir. En aquell moment tu saps el que coneixes. Diuen que tu, si no parles amb algú altre del que tu penses, moltes vegades no saps el que penses encara que ho pensis. No? Ho has de dir. No? Si no ho dius, doncs no ho saps. És el tema ara m'ha vingut al cap el nàufrag amb el Tom Hanks, quan la pilota Wilson, us en recordeu? El primer que fa Tom Hanks, quan queda sol a l'illa, és inventar-se una pròtesi. Posa una pròtesi justament per poder pensar en veu alta, per poder fer circular el seu discurs i abocar-lo amb algú. Jo me'n recordo quan vaig veure aquesta pel·lícula, a mi el que em va cridar l'atenció no va ser el tema del Tom Hanks i la pilota, sinó la reacció del públic quan la pilota es va perdre a l'oceà. La gent plorava, la gent plorava per aquella pilota, i ves que tothom deia, ai, desperta, no, mira que se'n va el Wilson, se'n va el Wilson. I s'anava a la pilota perquè d'alguna manera tothom havia establert una vinculació afectiva amb aquella pilota simplement perquè servia com a pròtesi dintre de la conversa. I és això el que vull comentar ara. El fet que realment jo me n'adono que quan parlem, nosaltres el que fem és exposar el nostre pensament i filtrar-lo en el pensament de l'altre. És a dir, a mi no m'és igual parlar amb una persona que parlar amb una altra. Encara que tingui la mateixa idea, l'expresso de forma diferent amb persones diferents. Jo, quan parlo amb algú, faig una hipòtesi sobre aquesta persona i penso en què pensarà respecte al que li estic dient, trio el meu llenguatge, trio inclús la forma de fer-ho perquè li resulti agradable i d'alguna manera el que faig és drenar tot el meu pensament a través del que jo penso que pensa aquesta persona del que li estic dient i així és com em torna a mi. D'aquesta manera m'he adonat que realment jo aprenc de mi mateix però no puc fer-ho sol, sinó que necessito converses. Això, amb aquesta crisi que ens hem referit tots i totes avui aquí, me'n recordo que cap a l'any 2009, 2010, 2011, que va baixar molt la feina, jo escric habitualment, no tenia cap tipus d'idea perquè quasi bé no parlava amb ningú. I últimament també, que ha canviat totalment i ara mateix tinc molta feina, tampoc tinc bones idees perquè realment tampoc puc parlar amb ningú. Vull dir, jo el fet d'estar abocat a la meva feina no em genera pensament. A mi el que em genera realment pensament és poder parlar del que estic fent amb algú altre, amb els meus col·laboradors. I aquesta és la conclusió a la que realment havia arribat avui, el que us volia dir, en el fet que el que he arribat fins aquí, vull dir, avui mateix, en aquest sentit, tinc 54 anys, jo diria que jo el que soc, la meva transformació, es deu a les converses que m'he tingut al llarg de la meva vida, les quals han impactat en la meva forma de pensar i han orientat la meva manera de veure el món. I és d'aquest aspecte el que us volia explicar. Fins aquí. Gràcies.